L'entrenador de la Unió Esportiva Olot, Ramon Maria Calderé, volia sortir viu del partit d'anada al camp del filial de l'Sporting de Gijón. En realitat, l'Olot va aconseguir un marcador fantàstic. Jugarà la tornada amb avantatge després d'haver guanyat per 0-1. Però el partit no va ser senzill. A la primera part, el domini va ser local, que va gaudir de nombroses oportunitats, però amb poc perill. Al segon temps, ja l'Olot va poder dominar més el joc, al poder baixar la pilota i generar toc entre els migcampistes. Així es va arribar al minut 64, quan Uri Santos va aprofitar una pilota morta a la frontal de l'àrea per afusellar el porter local i marcar l'únic gol del partit. Als últims minuts, l'Sporting es va abocar a l'atac, però no va poder superar la defensa olotina. Sabemos que es un paso importante, pero solo un paso. Igual la eliminatoria está en el 51%, pero bueno, allí con nuestra gente vamos a intentar ser un poco más competitivos si hace falta. El resultat deixa l'Olot en una posició immillorable per afrontar la tornada, que jugarà el proper diumenge a partir de les 6 de la tarda a l'Estadi Municipal d'Olot. Els de Calderé són cauts, però la segona B és més a prop gràcies a aquest resultat.